Bueno, i la segona pregunta era què creu que és degut que des que vostè és alcalde s'hagin duplicat el número de vivendes il·legals en Benigànim? Bueno, jo penso que no s'han duplicat. I és dir, que l'únic que ha passat és que nosaltres vàrem agarrar una decisió que és molt impopular i per nosaltres ens pot tindre un cost polític important, no? Perquè realment quan tu prohibixes algo d'alguna manera pues, te repercuteix en contra, perquè sempre hi ha veïns que no s'havien fet aquesta caseta que volien fer-se en la serra i tal. Nosaltres vàrem agarrar i tampoc volguérem ser tallants i per el mes d'octubre crec que va ser, agarrarem la decisió de dir a veure, l'any que ve no anem a deixar, teníem que ficar un punt d'inici i un punt de final. Quin punt és el final? Doncs diguem 31 de desembre del 2008. I el 31 de desembre del 2008 digueren que a partir d'ahir no s'anaven a construir més vivendes il·legals, entre altres coses perquè la normativa ho diu. Així s'estaven construint tant vivendes il·legals en zones rústiques no urbanitzables, però en zones protegides. N'hi ha moltíssimes en zones protegides i crec que això era un escàndol. I per cert no ho has sentit mai criticar en el Mirador. I crec que com a ecologistes i com a persones crec que això és algo que clama al cel. És dir, que pues, així s'estava fent tot això. És dir, nosaltres ni que fora 31 de desembre ni que no fora 31 de desembre en zona protegida no en deixarem construir cap. Això, però no, però s'estaven construint, te ho dic jo que estaven construint-se. I després, en les zones no protegides, donaren temps a estar ahí. Està mal fet? Està mal fet, segur, perquè no se pot autoritzar, però hi anava molta gent i diguem, bueno, doncs perquè tot el món ho sabia, donarem 2 mesos de temps. Què passa? Que en aquest moment tot el que tenia pensat fer-la, doncs començaren a construir-les, i per això s'han duplicat. Però si ara compareu en el que serà a partir del 2009, jo penso que l'índex va baixar, nosaltres volem que baixi a 0. Perquè, entre altres coses, és que el que s'aixuga la pell, segons la nova normativa, ara no són els dueños, sinó és l'alcalde el que li recau la responsabilitat. I entonces la veritat és que no m'agradaria, pues, encara que sé que diuen que no passa res, però i si passa, pues no vull ser jo el que prohibisca fer-ho. A més, que pense que les casetes se deuen de construir, ja que tenim tantíssim sòl urbà, en totes les condicions d'higiene, de sanitat, de lubritat, de tot, i que cada un pagui el seu projecte, la seva llicència, i que, no sé, tenim molts solars en Benigànim, afortunadament. Això és una cosa bona que crec jo que va fer el Partit Socialista, el tindre un abanic molt gran on la gent pugui, entre cases que n'hi ha buides en el poble, entre solars que n'hi ha al voltant, n'hi ha un abanic molt gran per no tindre que construir en aquestes condicions. En la pròxima pregunta ens envia un de Benigànim que diu: senyor Puigades, la gesta artificial del camp de futbol estava prevista per a que a finals d'aquest any estiguera posada, però el divendres al sopar míting que van fer va dir que no començarien fins a març. Em podria dir en quina data estarà la gespa artificial instal·lada? Anem a veure, el senyor Puigades ha dit que estarà la gespa artificial, sempre diu el que li diuen. És a dir, que jo sempre quan dic una notícia dic això m'han dit, això he aconseguit o això he fet. I després no tinc cap d'empatxo en dir que el que m'han dit no és veritat o que no han complit l'objectiu. A nosaltres és algo que només entrar ja, el president de la Diputació ens va dir que tenia que demanar la gespa artificial i tot en els plans ixos de zona a la DIP, perquè n'hi eren uns quants plans. Sí, però n'hi ha hagut polèmica en el tema ix, no? Exactament. I ens varen dir que demanaren cada un el que necessitava pel seu poble. I jo vaig demanar el que necessitava pel seu poble. I me digueren, això jo preguntava, quant estarà? Li vaig insistir molt al nostre president perquè Benigànim, afortunadament, som un poble que tenim, és l'únic poble de la Vall d'Albaida, llevant d'on tenien, que té un equip en tercera divisió o en segona divisió, no sé, que té un equip en preferent. És a dir, ni Olleria ni Albaida, considerant els pobles tan grans com Benigànim o més grans que Benigànim, no ho tenen. I li vaig dir també que era l'únic equip de preferent que no tenia gespa artificial. I el president me diu, dels primers camps que se farà serà el de Benigànim. I quan estarà, Alfonso? Pues tu calcula que a final d'any.
què té que dir el senyor Puigades? Pues que el camp estarà per final d'any i els ho vaig dir així. El que passa és que ha hagut problemes de financiació, els problemes que tenen, sabeu que la setmana passada va eixir ja en el Levante ho veuríeu, que van eixir els pobles que els han donat a cada poble. El que sí que us puc dir que a quasi tots els pobles els han retallat i a Benigànim us donaren les 4 coses que han demanat. El camp de futbol 7, el camp de futbol 11 i les 2 pistes de pàdel. Vos vaig a repetir el mateix que m'han dit, que me digueren: Alfonso, això ja estem aprovats, ara ja sabem que estem dins. Quan ho tindrem? Tu calcula que a finals de febrer, principi de març, podràs començar. Això és el que jo transmitixo a la gent. I no vol dir que el senyor Puigades, si jo tinguera que fer-lo i foren els meus diners, te podria dir demà. Com jo te puc dir, per exemple, que s'està fent ja l'estacionament de l'estació, o s'està fent la rotonda, o s'està fent en el que jo puc manar. Però en el que no puc manar no puc dir una data perquè no depèn de mi. I, a més, la financiació després té que ser a través de l'entitat esta. I, d'alguna manera, si he fallat, sí, jo no dic que no ho vaig dir, però sempre dic que ho dic el que me diuen. I en aquest cas vaig dir que seria en aquesta data perquè pensaven, perquè me digueren això. I ara dic que serà en el mes de març perquè m'han dit això. I si no és en el mes de març, continuaré dient i també diré que hem fallat. És a dir, que això no vol dir que jo no reconega que no ho vaig a dir, però podíem molt bé agarrar i dir, doncs no ho sé, ja ho he callat, però és que dic el que me diuen. I d'alguna manera, quizá potser el ser massa sincer moltes voltes te porta problemes. Però bueno, jo assumís que els problemes que me corresponguen, és a dir, que no vaig a eludir-los. I respecte als costos d'aquests camps de gespa, no sé si hauràs estat enterat, les notícies que han eixit aquests últims dies, que els camps que està fent la Diputació de València costen el doble, el triple dels que està fent la Diputació d'Alacant. O sigui que ahí estan veient a veure què ha passat ahir. I també, per una part, que també pareix que el cost que li costarà a l'Ajuntament i aquest camp de gespa pareix que no és tan fàcil com que ho dona la Diputació. O sigui que li costarà una quantitat considerable a l'Ajuntament, segons hem pogut saber. Sí, el 50%. És a dir, que el problema d'aquestes coses és que tu, a lo millor, a nivell d'Ajuntament, jo ara directament no podria contratar-lo perquè no podria endeudar-me en aquesta quantitat. Sin embargo, en una entitat financera d'estos i fent-ho a 15 anys, a mi m'eixiria pagar al mes una quantitat que el poble podria pagar-ho perfectament. Per això estem esperant a fer-ho d'aquesta manera. Si no, no esperaríem a fer-ho d'aquesta manera. És a dir, que hi ha Ajuntament que ho ha fet directament pel seu compte i ara està pagant-ho. Està pagant-ho perquè va pagar 600.000 euros a tocateja ell. I ara té un endeudament, i no vaig a dir ningú nom, però que és important. I per tant, jo penso que jo no vull que això ens passi, perquè d'alguna manera, d'esta manera, nosaltres anirem pagant-ho paulatinament, però en 15 anys, com jo també estic pagant en la Casa Ribelles, potser per 10 anys, no sé exactament, però o com estic pagant moltes coses de les que s'han fet així en un temps determinat, que jo no ho critique perquè jo potser me passa el mateix, és dir, però que serà factible de poder-lo assumir. No serà una despesa que digues, no, és que cada mes t'ha de costar, no sé, 20.000 euros, doncs això no se podria aguantar un ajuntament com Benigànim, però si veus a eixir-te en 2.500 o 3.000 euros, un ajuntament com Benigànim ho pot suportar, i el que és més important, que ho vaig a disfrutar-hi al poble, i això és la idea.